Jo sóc en Caius Aemilius Montanus, alcalde, sacerdot d'August i administrador d'Empúries. I he pagat amb els meus diners un temple a la deessa Tutera. Aquest text en llatí es troba al museu avui dia, una gran inscripció de marbre blanc que vaig pagar jo fa 2000 anys. I quan una inscripció sobreviu al pas del temps, converteix aquella persona que la va pagar en immortal. Aquestes pedres tan grans no es poden construir de qualsevol manera. No, necessites gent, necessites diners, necessites animals i necessites una eina molt especial que vam inventar els romans. Que era com una espècie de roda molt gran, a dintre de la qual hi havia dos esclaus caminant, fent-la rodar. Fent-la rodar d'aquesta manera, que hi havia una gran estaca de fusta enorme, una gran biga, corda, lligant els blocs de pedra, i a mesura que giraven, la pedra pujava cap amunt. D'aquesta manera, això estava muntat sobre una plataforma giratòria i el feia girar i anaves a col·locar les pedres. Jo diria una grua, diria, això ens ho va inventar nosaltres. Benvingudes! Alexandre el gran general grec, va fundar Alexandria, i per tant la gent d'Alexandria van venir aquí fa 2100 anys, van fer el seu propi temple, van fer comerç aquí, a Isis, la gran deessa mare dels egipcis, Serapis, el déu d'Alexandria de la fertilitat. Per tant, això és una barreja cultural, que es parlava en molts idiomes, iber, grec, llatí, també es parlava egipci, i es parlava... més importants al voltant, centrant la vida de la ciutat, el centre social, polític, judicial, tot això. Això és l'invent grec. Perquè els grecs van ser els primers que van posar el ciutadà al centre de tot. Per això la democràcia en el món grec. Bàsicament la democràcia grega no era com la d'avui dia. Votava un 10% de la gent i prou. No us penseu. I ara què? El 23 de març de 1908 comencen les excavacions arqueològiques d'Empúries. Fins avui dia, que només s'ha excavat un 15 i un 20% de la ciutat. Falta una mica per fer. Si mai algun dia voleu venir aquí a excavar, això ho podeu fer. Diners no n'hi ha. No, això seria demanar massa. Però us posareu morenos i morenos. Us posareu forts. Treballareu al costat del mar. Per què cobrar quan treballes en un paradís com aquest? Us he convençut? No? Va, em queda 1 hora i quart per quart de dos. Veniu, sisplau, veniu.
media 15 metres d'alçada, 52 metres de llarg i 14 d'amplada. És enorme. Era com una plaça coberta, amb dues línies de columnes, teulada a dalt, allò per passejar, protegir-se del sol i de la pluja. I al fons de tot hi havia unes habitacions. Morirà. I Remo va fer, perquè només va haver de fer així. I Romeu el va matar. Va, que la mare no podrà aixecar.